Dissenyar un objecte que té mils d'anys de tradició sempre és suggestiu, però un repte. A més de la seva funcionalitat, que és indiscutible, perquè tenir aigua fresca sota el sol és un luxe, ha de tenir una certa càrrega poètica o de singularitat. I donat que sóc un artista eminentment figuratiu, com vaig veure en el magnífic Museu d'Argentona uns càntirs molt antics en forma d'animals, vaig pensar que podia fer una investigació d'aquest tipus. I vaig pensar que ningú hauria fet un elefant, perquè no és un animal que Occident sigui habitual, i per això se'm va acudir fer aquest objecte. Després, naturalment, ha resultat que en el magatzem del museu hi ha un elefant. O sigui, el que demostra que, com diu Josep Pla, mai s'és original.